En Manuel és una de les persones que durant el confinament va estar allotjada al poliesportiu de Sant Ferran. Ara forma part de la xarxa d'inclusió de l'IMAS i resideix a un dels albergs. Ens explica la seva història. Un dia per l'altre es va trobar sense un sostre on dormir i que per mort de la crisi sanitària i del confinament ara comença una nova etapa. El positivismo es que es una experiencia que desconocía, que solamente de oídas o de conocimiento de, a través de la prensa o informativos sabes o conoces, pero que no valoras lo que realmente hay detrás hasta que no lo estás viviendo. Sense dubtar-ho, el que troba més a faltar és tenir una rutina. Lo básico, el trabajo y el techo. Una vez que tienes techo, tienes una libertad de buscar un trabajo, acudir a tu casa cuando estás cansado o cuando tienes que pensar o centrarte en lo que tienes que hacer y a partir de ahí, pues si surge algo, poder pagar el alquiler, que no hay quien se acerque a los alquileres. Al centre hi conviuen 15 usuaris i la gran majoria estan molt satisfets amb el tracte rebut per part dels nous professionals que els acompanyen. La tasca dels monitors, la psicòloga i el treballador social s'enfoca cap a la inclusió sociolaboral dels usuaris.